espera. No, que toquen ellos. Espera. Ara en Castelló, el Lleó Xinès de València. Ballarà seguida. Porta dos molts hachis i experts. Ens porta des del passat molts anys de tradició des del proper Orient. I tot estem per la seva participació expectants i contents. Ara en Castelló, el Lleó Xinès de València ballarà seguidament. Amb tots vosaltres, des de València, el Lleó Xinès.